Youth és un programa en el que identifiquem i promovem els joves amb talent i que tenen idees de base tecnològica. Aquesta és la tercera edició i Barcelona, gràcies a Barcelona Activa, va ser la primera ciutat on vam començar el primer pilot. En aquest moment estem a 22 ciutats en aquesta edició, amb 443 joves que estan desenvolupant pràcticament 400 projectes. Hola, mi nombre es Rebeca Sánchez y soy fundadora de Let's Control. Somos una consultoría en iluminación LED y sistemas de control. El meu nom és Roger Rafel, tinc 29 anys i el projecte en el que estem treballant jo i el meu company Kiran Anglès es diu iDreamic, que ve de la junta Dream i Amics. Quan hem de fer un regal, molts cops no sabem què regalar i molts cops sabem què regalar però no tenim prous diners. I ens hem obsessionat sempre en haver de fer un regal i la nostra idea és que potser una microdonació, nosaltres parlem de microdonacions, pot aportar molt més valor a fer feliç el nostre amic que no haver-li de fer un regal. Em dic Carles Ferrarons i juntament amb el Toni Salaet, el meu soci, hem desenvolupat MinCase. MinCase és una aplicació mòbil social TV interactiva. La nostra aplicació et permet seguir i generar els hashtags que molts programes de televisió promouen. I la nostra obsessió és créixer en qualitat, créixer en el suport que donem als joves i créixer també en el nombre de ciutats i en el nombre de joves que estem recolzant. Youth nos brindó la oportunidad cuando llegamos al programa hace 2 años de guiarnos cómo hacer los pasos correctos para poder plantear un plan empresarial y que realmente esta idea se pudiera concretar en un negocio. Des de Youth ens dona la possibilitat de treballar molt bé el pla de negoci, de poder vincular-nos amb altres emprenedors, de poder parlar entre nosaltres i anar millorant la idea i, bueno, i si tot va bé, doncs rebre un premi que ens ajudarà molt a tirar endavant l'empresa. És l'energia que transmeten i el problema és que si tu penses o treballes en un projecte sol o encara que sigui en un equip, hi ha un moment que t'estanques. El aconseguir amb altra gent que està en altres projectes et fan encendre de tant bombetes, no? O idees que et poden fer evolucionar el projecte. A mi m'agradaria destacar que Youth no pretén com a principal objectiu crear empreses, que també, sinó sobretot promoure aquest talent, aquesta gent amb iniciativa, amb ganes i tal, i posar a l'agenda de la gent jove que hi ha una alternativa professional que es diu muntar la teva pròpia vida professional, no? El teu propi projecte professional. No?